Com construeixo pensament crític amb el meu alumnat a l'hora d'utilitzar les eines d'intel·ligència artificial a les aules? Teniu a la meva pàgina web, que és aquesta que veieu en pantalla, teniu aquí aquest enllaç al document PDF, que és el que s'utilitza per portar aquesta experiència a l'aula. Fer veure al nostre alumnat que encara som més creatius que aquestes màquines, malgrat la primera impressió que ens poden donar a l'hora de generar un text. Per tant, per fer-ho, el que necessitem és una còpia d'aquest document que veieu en pantalla, que ara us explicaré com funciona per cada parella, i un DAW jo utilitzo dos, d'acord, d'aquestes dues col·leccions, de Rory Story Cubes. Són uns DAWs que, bueno, jocs de taula, però hi ha una versió digital que trobava enllaçada aquí. El que primer és d'objectes, aquests són diferents tipus d'objecte, i això representen accions, diferents accions. Us explicaré per què s'utilitzen. Si no els teniu, es pot fer també amb serveis que hi ha online que ens permeten fer pràcticament el mateix. Com funciona? L'activitat té com dues fases principals. En la primera és l'alumnat que construeix a través d'una petita pràctica ludificada, amb un joc, doncs una història. I la següent part de l'experiència és veure com allò que han pensat ells podem generar-ho utilitzant una eina com ChatGPT perquè redacti allò que ells han pensat. I aquí és on es genera el conflicte entre el que ells volen i el que la màquina els hi està proporcionant i de quina manera han de crear els prompts, les consultes, per anar dirigint aquesta màquina perquè acabi fent el que ells volen que faci i no el que la màquina fa per ella mateixa. Com funciona? Jo reparteixo aquesta fitxa, reparteixo un DAW d'accions i un DAW d'objectes a cada parella i els demano que primer posin els noms aquí dalt, sota triïn de quin tipus volen que sigui la història que s'inventaran. D'acord? Doncs aquí tenen 12 gèneres diferents i a partir d'aquí comencem a crear dos personatges. De cada personatge se li demanem, no?, el nom, la data aproximada de l'ocupació, és a dir, no fa falta dir que té 14 anys, ho podrien dir perfectament, però que és un jove, que és un nen, que és un infant, a què es dedica, i dues característiques, una de positiva i negativa, tant d'un personatge com d'un altre personatge. On estan? Ja tenim els dos protagonistes, ara el que ens falta és on els situem, no? I això determinarà, en relació a quin tipus d'història volem fer, què és el que passarà. Fins ara, fixeu-vos que la icona que apareix aquí davant és la del diàleg, perquè tot això ho decideixen i ho escriuen molt breument. I això és importantíssim, molt breument, en cada un d'aquests espais que tenen aquí assignats. Molt bé, a partir d'aquí comencem a crear la història. Tenim els personatges, tenim el to general de què anirà aquella i també tenim la localització, on estan com a punt de partida. Plantejament, imagineu com comença la vostra història, però escriviu només una frase inicial en el següent requadre. És a dir, que el que han de fer és, ells sí que entre ells parlen i decideixen què passarà en la història, però en aquest quadre només han d'escriure el punt inicial, la primera frase. I a partir d'aquí hi ha tres nivells de dificultat. Li podem fer que la història tingui una condició, que tingui dues condicions o que tingui tres condicions. Evidentment, quantes més condicions tingui, més difícil serà de fer que ChatGPT acabi construint aquesta història. Ells això encara no ho saben. Ells decideixen, doncs mira, nosaltres som novells, som valents i ens arrisquem a anar amb dues condicions perquè som més aventurers. O fins i tot aquells diran, no, no, nosaltres som uns experts explicant històries i per tant escollim utilitzar tres condicions. I aquí què han de fer? Fixeu-vos que hi ha l'icona del dau, aquí agafen els dos daus i els llencen. I els hi sortirà un objecte i una acció. I han d'intentar definir una oració. Fixeu-vos el que diu aquí, una oració que comenci amb un verb i una acció. Perdó, amb una acció i un objecte. I això és el que han d'escriure aquí, res més. Per exemple, trencar la paret, obrir la boca, descansar sobre el llit. Han d'intentar construir aquesta oració que serà una condició que haurem d'introduir en el nus d'aquella història. Sí o sí, és una condició inevitable. Per tant, tindrem un plantejament que estarà associat a dos personatges i a un lloc i a una temàtica general i aquí comencem a construir el nus de la història, que pot ser amb una condició, amb dues condicions o amb tres condicions. I per acabar, tot això ho van
xerrant, ho van construint in situ, van plantejant possibles situacions i acaben trobant un desenllaç. Imagineu com acaba la vostra història, però escriviu només una frase inicial en el següent quadre. Només una frase. Com acabarà el desenllaç en el darrer paràgraf, la primera frase, i ha d'estar relacionat amb tot el contingut anterior. Molt bé, això que teniu aquí sota és el que us explica com funciona, més o menys. Aquí hi ha les indicacions bàsiques del que us he fet jo, i després aquí hi ha la guia didàctica, això ja no se'ls hi dona. La guia didàctica és informació per a vosaltres com a docents o com a facilitadors de l'experiència. En tot cas, quan un d'ells ha acabat, el que és important és passar a la següent fase. Probablement estiguin farcits d'idees i el que els hi demano és que un d'ells, del grup, amb el document a davant, amb totes les condicions que han anat construint, no? Tot el que han anat escrivint aquí, doncs surtin a davant de la resta de companys i exposin què ha estat la seva història, d'acord? Doncs l'exposen i una vegada l'han exposat i l'han explicat a la resta de companys, el que farem serà poder, a la mateixa sessió, poder en una altra sessió, dir, bé, doncs això és ChatGPT i serveix per redactar aquestes històries. I com ho farem? Doncs, i aquí ve el procés d'exploració, en el que ells donen les indicacions a mi de quina manera podem fer que aquest material que tenen escrit aquí s'acabi convertint en una història o en la història que ells s'han imaginat abans. Per tant, de quina manera poden anar o han de fer que ChatGPT acabi construint allò que han pensat abans. He fet un exemple d'aquesta conversa que he provat diverses vegades. Què és el que he compartit amb vosaltres? És una experiència lúdica que serveix per veure o perquè l'alumnat vegi les possibilitats que pugui tenir, que pot tenir o que pugui tenir ChatGPT a l'hora de crear o d'ajudar-los a crear un text a partir d'una premissa. Aquesta i altres pràctiques sobre ChatGPT a les aules a bit.ly/ChatGPT aules. A reveure.